que és un viatge sentimental pel litoral català, i el fil conductor són els fars de la costa catalana. Aquesta relació amb el territori a mi em fa pensar en la possibilitat d'explicar a través dels fars el lligam dels fars amb el territori i com es transformen la vida socioeconòmica d'aquests territoris segueix una mica de transformació i l'acabament del far com a tal, clàssic, allò far mític, s'acaba també amb un model de vida socioeconòmica de la costa. Aquest és el punt de partida del llibre Els fars de Catalunya, del periodista Marc Soler. La mort dels fars i el final d'una manera de viure. Aquesta carrera en paral·lel de la vida dels fars i la vida del litoral i de l'acabament de model socioeconòmic i model de sistemes d'enllumenat de les costes, aquest començament i aquest final, que és coincident, que corren paral·lels, a mi és el que m'interessa. Veure aquesta evolució i com passem a un model socioeconòmic que està fonamentat exclusivament en el turisme, no? I com això comporta una destrucció del paisatge que la Lloret Verdasa ja avisava, de que no us passi igual que ha passat a la Costa Blava. I ha acabat passant el que ha passat a la Costa Blava, no? Per l'autor, els fars han esdevingut petites escultures o homenatges del passat. Simbolitzen un territori i una societat irrecuperables. Un d'aquests símbols, el més antic, és el port de Barcelona. Mira, aquest, el far més antic del litoral, a la Torre del Rellotge. Això era un far de foc, que ja està documentat al segle XVI, XVII i XVIII per gravats dels generals francesos. I era una torre originalment de fusta que anava amunt i avall en funció de que el port creixés cap a una banda o una altra. Fins que aquí es va decidir ja solidificar-lo a base de pedra. I aquest edifici tampoc és l'original, és l'original, però hem de tindre en compte que adjunt amb aquest edifici hi havia la capitania. Els temps han canviat i els fars cada vegada són més en desús. Tot i això, per molts navegants, continuen tenint una funció. Aviam, continuen existint, però jo suposo que a la llarga acabaran morint, perquè els sistemes de navegació, els actuals i els que poden vindre en el futur, ja els faran inútils. De fet, ja són inútils, jo crec. El que passa que serveixen de companyia, una mica, que és el que deia abans, no? Tu vas navegant, sobretot quan costeges, hòstia, fa gràcia tindre'ls allà una llum que et va guiar i que et marca una mica la línia de costa, no?